La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ha organitzat aquest cap de setmana a l'Olleria la 20a edició de la Fira Gastronòmica i Comercial de la Vall d'Albaida. Coincidint amb la Fira Tradicional de l'Olleria, el dissabte s'inaugurava aquesta iniciativa que té com a objectiu donar a conèixer i potenciar els productes típics de la comarca de la Vall d'Albaida. Estem molt contents de que en aquest cas l'Ajuntament d'Olleria hagi respost per a mostrar els nostres productes comarcals i crec que la tasca de la Mancomunitat està presentar aquests productes comarcals que la gent pugui vindre. Estem segurs que en aquest cas Olleria, que és una ciutat important, gran, la gent va respondre, aquesta fira va ser un èxit i ahir podem demostrar que els productes de la comarca realment estan vius, n'hi ha moltes coses que puguem degustar. Una decena d'estands on trobar mel, dolços, cervesa artesana o embotits, a més de degustacions d'arròs i altres plats típics de la mà de diversos restaurants de la zona. Però aquesta fira és molt més que productes de la comarca i durant el cap de setmana s'han celebrat també activitats infantils i actuacions musicals. Com no podia ser d'altra manera, hem volgut estar des de la Generalitat Valenciana també recolzant a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida per esta fira que ja són 20 anys celebrant, una fira que d'alguna manera posa a l'abast els productes tradicionals del nostre territori, de la Vall d'Albaida, en una ocasió molt oportuna perquè tots els ciutadans, no sols des de la comarca, sinó arreu de tots els llocs, puguen vindre i degustar quins productes tenim tan magnífics de proximitat, tan tradicionals de la nostra terra i que espero, com deia, que vinguen molts per provar tots els nostres productes i que acompanyen també, com no podia ser d'altra manera, la Fira d'Olleria. La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida coneix el gran aparador que és aquesta fira i per això també participava el Departament de Turisme de l'entitat per donar a conèixer totes les propostes per descobrir els 34 municipis que conformen la comarca. Agrair a la Mancomunitat per haver escollit a l'Olleria per a tindre aquesta edició tan meravellosa. Contem en uns quants expositors de la Vall d'Albaida i amb menjar gastronòmic, amb productes de la terra. Cal recordar que des de fa ja 4 edicions, la Fira Gastronòmica i Comercial de la Vall d'Albaida té un caràcter itinerant, de manera que tots els municipis puguen acollir aquest esdeveniment que després de 20 anys ja s'ha consolidat al calendari de fires de la comarca.